24 de febrer, com va establir el Tribunal de Magistrats de Westminster, ha començat a Londres el judici sobre l'extradició als Estats Units del fundador del portal de filtracions Wikileaks, el senyor Julian Assange. L'any 2012, el senyor Assange va rebre refugi a l'ambaixada equatoriana a Londres, demanant el risc que la seva possible deportació a Suècia per part de les autoritats britàniques pogués desembocar en una eventual extradició als Estats Units. Cal recordar que en cas de ser jutjat als Estats Units per haver fet públics milers de documents sobre les operacions de l'exèrcit nord-americà a l'Iraq o a l'Afganistan, el senyor Assange hauria d'afrontar una probable petició de pena capital. Cal recordar també que darrere de la decisió que es prendrà pròximament està en joc la llibertat de premsa i expressió. I en aquest sentit, el nostre país, que som i hem de ser referència en la promoció, el coneixement i el reconeixement dels drets humans, no pot restar indiferent davant la lluita que protagonitza el senyor Assange. La situació de Julian Assange és la metàfora de la crisi de valors polítics que en l'actualitat està degradant una part de l'esfera pública, europea i global. Julian Assange representa un avís dels límits que els poders exodemocràtics volen imposar a la llibertat de premsa i a la llibertat d'expressió i, per extensió, al conjunt de drets humans. Una amenaça que patim també al si de l'Estat espanyol.